El primer gran meeting que la CNT fa a Barcelona, d'ençà l'any 1939, té lloc el dia 2 de juliol de 1977. Aplega a Montjuïc una multitud que, segons fonts properes als organitzadors, es calculen 300.000 persones i que sigui com sigui, malgrat que algunes agències de notícies parlaven de 60.000, superava de llarg les 100.000. Banderes vermelles i negres de la CNT. Negres dels grups àcrates, catalanes, andaluses i gallegues, foren desplegades per aquest ordre durant tot el míting que va començar amb el cant de les barricades. Després del míting de Montjuïc, pocs podien imaginar-se que en aquell mateix mes, a Barcelona, entre els dies 22 i 25, s'anaven a celebrar una sèrie d'actes, amb rerefons llibertari, que unirien la festa i el debat, la participació i la discussió, l'utopia i la necessitat de transformar la societat, l'ecologia i l'urbanisme, els moviments d'alliberament sexual, l'art, el teatre, el cinema, la música. Si l'acte de Montjuïc va ser la representació i posada en escena d'una manera tradicional de reunir persones sota el binomi orador-oient, aquests nous actes intentaven que les persones se sentissin realment partícips de la centralitat de l'individu en una comunitat lliure a través de les formes diverses de comunicació. Se les va anomenar Jornades Llibertàries Internacionals i es varen desenvolupar al Parc Güell, on hi va haver actuacions musicals, teatre, assemblees espontànies i el Saló Diana. Es van programar els debats.